1775, al pis superior de la Llotja de Mar, hi havia les primeres aules del Centre de Disseny més antic de l'Estat espanyol. L'Escola Superior de Disseny i Art Llotja va néixer lligada a la indústria tèxtil, concretament de les indianes. En aquesta època el que es feia és exportaven dissenys de la resta d'altres països i això tenia un cost. La necessitat de tenir uns dissenyadors, uns dibuixants per les indianes, d'alguna manera és el que crea la Llotja. Pocs anys després es va crear l'Acadèmia de les Belles Arts i tots dos centres van conviure fins al 1944, quan els estudis de Belles Arts van passar a constituir-se en una escola independent. Enguany són més de 1.500 alumnes els que es formen en les 25 especialitats que ofereix l'Escola Llotja, que compta amb més d'un centenar de docents. El Departament d'Estampació i Tintatge és el més proper a l'origen de l'escola. En aquesta classe aprenen tècniques d'estampació tèxtil tradicional com el bàtic. Estic reservant el tint vermell per després tenyir a sobre amb un altre color i que es quedi vermell. Nosaltres seríem els que faríem les actuals indianes. Inclús algunes de les tècniques són les mateixes que s'utilitzaven llavors. Aleshores, intentem fusionar una mica el que serien les tècniques aquestes tradicionals amb les noves tecnologies, intentant complementar-ho, no? El que ha mantingut durant tots aquests anys és tot el tema de la creació artística, que això és el que possiblement li dona en aquest moment una característica pròpia a aquesta escola, que treballa o relaciona la creació artística i el disseny. Durant la seva trajectòria, coneguts artistes catalans com Nonell, Miró o Picasso van rebre formació en aquesta escola, que enguany celebra 240 anys ensenyant futurs dissenyadors i artistes.